Bassa i la Carme Forcadell amb motiu del 25 de novembre i ens llegiran la Teresa i la Belén. Feminisme i llibertat, lluites indestriables. No volem ni una dona morta més. Desterrem la violència contra la meitat de la població, perquè aquesta situació injusta no es pot sostenir ni un minut més. Abolim el masclisme incrustat en la nostra societat, perquè si no ho fem no podrem viure en una societat lliure i igualitària de veritat. Trenquem el model de societat patriarcal i caminem cap a la societat de la igualtat. I això només ho podrem fer guanyant la lluita feminista, que no és altra que la lluita per la igualtat. Una lluita que no pot ser només de les dones, sinó de tota la societat. Un any més, com fem cada 25 de novembre, recordem i denunciem les violències masclistes que patim les dones. I aquest any encara amb més raó perquè ens enfrontem a l'auge d'una extrema dreta que nega i qüestiona la violència contra les dones. Una violència que només és la punta de l'iceberg de les moltes que patim i que aquest 2019 ja ha matat 8 dones a Catalunya i 51 a l'estat espanyol. Avui estan en joc drets fonamentals com el dret a vot, el d'expressió, el de manifestació o el matrimoni homosexual. Estan en joc els drets i les llibertats de tota la ciutadania, que tants anys i patiments ens han costat aconseguir. Davant d'aquesta extrema dreta masclista, homòfoba i feixista, hem de plantar cara i persistir.